Hola, em dic Indira Delgado, soc del Club Tenis Vilanova i durant aquest torneig m'he sentit molt bé. Cada partit he anat agafant més confiança, crec que m'he esforçat molt, tot i que la final no ha sigut un gran partit, però també és mèrit de la Marina i la vull felicitar pel torneig que ha fet. Hola, em dic Marina Quesada Llenarte, vinc del Real Club de Polo de Barcelona i la meva opinió sobre aquest partit és que he lluitat molt, cada punt, m'ho he passat molt bé i m'he esforçat molt durant aquest torneig. També vull felicitar la meva companya Indira Delgado perquè ha fet un gran torneig. Hola, sóc en Jaume Casas Blasi del Club Tenis Vic i estic molt feliç d'haver aconseguit la final del Campionat de Catalunya i agrair als meus entrenadors i a la gent que m'ajuda per seguir endavant i a veure què podem fer per seguir. Hola, me llamo Tito Chávez, pertenezco del Barcino, pero entreno en Forest Slam y bueno, el partido de hoy, el primer set no estuve con buenas sensaciones, estuve fallando más, pero me puse un objetivo de meter la bola y a ver qué pasa, y el segundo set ya empecé a moverle más al otro, a jugar mejor, a estar más metido en la pista. Y bueno, el resultado lo dio y ya está. Estoy muy contento de este torneo, que lo quise jugar siempre, porque es jugar en Cataluña, es quedar campeón de Cataluña es importante. Y ahora el de España, que ya mismo, que es en Logroño, y pues espero ganarlo. Y Jaume estuvo también muy bien, buen carácter, jugó muy bien hoy y pues, también que le vaya bien en España. Hola, me llamo Lucía Fernández Travelo Fernández, soy del Club Layetania de Mataró y en el partido me he sentido al principio un poco incómoda, pero luego a medida he ido entrando más bola y sintiéndome mejor y no sé. Yo creo que ha sido una experiencia muy buena para mí. Hola, soy Ada Yenshihon, soy del Club Tenis Montpuy. El segundo set me siento un poco incómodo. Luego, el tercer set, estoy más activa, muevo más las piernas y juego mejor. Hola, em dic Nico Planes i primer de tot vull felicitar a l'Arnau Caral, que ha guanyat el torneig, i després explico la meva setmana, que ha començat sent més dura i després he anat passant els partits i hi ha hagut partits més durs que altres i bueno, la final l'he acabat perdent. Hola, sóc l'Arnau Caral del Club Esportiu Laietà i primer de tot volia felicitar el meu company Nico Planes per la final que hem fet i bueno, aquest torneig en general no he jugat bastant bé, vaig començar una mica atrapat als primers partits però després vaig fer bons resultats contra gent que jugava bé i al final la final he jugat bé i pues, me l'he tret.